Señoras y señores, el mundo del cine ha dado lugar a deliciosas películas como Jamón Jamón o la filmografía de Kevin Bacon. Y me he dicho, coño Bertín, ¿por qué no haces tú una película, fenómeno? Así que os presento mi primera película. ¡Ea! Jamones Tony. Narra la aventura de un jamón serrano. ¿Cómo se siente desplazado cuando llega un nuevo compañero a la cocina? Un jamón de bellota. Buenísima. La crítica le ha dado 5 gotas. Oye, mientras yo hago los últimos cortes a mi obra maestra, os dejo con un refrito. Que, oye, no sé muy bien lo que es, pero suena sabrosísimo. Mira, ¿no? Cataluña está llena de lazos amarillos. Por suerte, hay héroes anónimos como nosotros que limpiamos las calles de basura nazi. Aquí me tenéis, con los colegas de las brigadas, bebiendo leche de la cabra de la Legión y preparándonos para una ultralimpieza. Seguro que es buena idea disfrazarse así. Claro, para que no nos reconozcan los indepes, que son muy violentos. Son tan violentos que me entran unas ganas de hostiarles. ¿Tenéis los cúters? Vamos a neutralizar el espacio público. La calle tiene que ser neutral, sin nada que moleste a nadie. Fuera los lazos amarillos. Este periódico no es neutral. A leerlo en casa. Barrecha. La barrecha tampoco es neutral. A mucha gente no le gustan los garbanzos. Una placa franquista. Las placas franquistas no son neutras. No, eso no lo quites. Solo generaría tensiones innecesarias. Sí, sin duda. Madre mía. Esto tiene delito. Ah, ¡os sabía! ¡La tingle! No, no, me refiero a que tiene delito escribir tan mal. A ver, ¿qué pone ahí? Torra nazi virus put... ¿Y cómo se escribe nazi? N-A-C... ¡Ay! Si bien es cierto que el sonido Z se escribe con C delante de E, E, I, existen algunas excepciones, como por ejemplo cigoto, o bien encima, o en este caso, nazi, con lo cual nazi se escribe con... ¿Z? ¿Con Z? Z. Siempre llevo uno para la ocasión. Torra, nazi, virus, put. Virus se escribe con B o con V. ¿Con B? ¡Ay, con V, con V! ¡Con V, con V, con V! ¡Mucho mejor! ¡Eso! ¡Eso es una vergüenza! Tiene usted razón. Toda oración precisa de un verbo. En este caso, es. Y tampoco has puesto los artículos indeterminados ni la conjunción copulativa. ¿Y qué falta? El punto. ¡Eso! Això és indignant. Ara que ja estem tots a punt, és el moment de fer efectiva la república. Ei, celebrem-ho, no? És ratafia bona, eh? La fa el president a Waterloo en una banyera. Miquel, en Puigdemont ha demanat un altre referèndum pactat amb l'Estat. En Junqueras diu que hem d'ampliar la base i la Clara Ponsatí que l'1 d'octubre va ser un farol. Bé, però... Tenim majoria absoluta, i el govern es va comprometre a fer efectiu el resultat del referèndum. Miquel, els del govern... Ens hem fet una mica de caca. Els següents noms es queden. Torra, Torrent, Artadi i Buc.
Els altres no sé ni com us dieu. Van votar-vos perquè vau prometre que faríeu la república! Vau prometre unitat i l'únic que us uneix és que tots us critiqueu per igual! Acoteu el cap amb tot el que us imposa un jutge xalat de qui se riu tota Europa! Això li passa per votar un govern autonomista. El mateix que vosaltres vau investir? Vau prometre que si votava el president, tornaria el president! On és el president? El veieu? Ai, no! Calla, no, que no ha tornat! No, que al final vau posar el senyor de les espatlles caigudes! En Puigdemont no torna, perquè Espanya no ens deixa. Ah, no ens deixa? Escolta, doncs res, tu, cap a casa, eh? No volem molestar. Clar que no ens deixa! No ens van deixar fotre un paperet dins una urna deixarem que torni el tio que va organitzar-ho tot! Però vosaltres vau prometre que desobeiríeu! I desobeirem! Però no en fets, sinó amb idees. No podran fer res contra un poble que somriu! No, si xata, si trencar-nos les dents, ja ho vam fer l'any passat! Tim-timini, tim-timini, tim-tim-tiri. Amb cinc paraules us ho tinc que dir. Tim-timini, tim-timini, tim-tim-tiró. Me'n vaig per ser alcalde i deixo l'escó. Vull assegurar-me la meva pensió. Torno a Badalona, la meva ciutat, que allà em fa més cas que com a diputat. La meva intenció és fer una vila millor i justificar dietes de regidor. Chim-chimini, chim-chimini, chim-chim-chiri. Vull ser el vostre alcalde, però no viure aquí. Chim-chimini, chim-chimini, chim-chim-chiró. I fer reciclatge amb la immigració. Aquest romanès, el contenidor. Chim-chimini, chim-chimini, chim-chim-chiri. No amago el partit, però la sigla sí. Chim-chimini, chim-chimini, chim-chim-chiró. Espero que em votis a les eleccions. No vull que governi cap hippie-pullos. Hola! Un fantasma! Oh, un fantasma, un fantasma. No ho tinc tan clar que sigui un fantasma. Perquè estic mort o no? Perquè, segons tu, l'Estat no em va matar. Llavors estic mort o no? Esclar que estàs mort. Jo no vaig negar que t'afusellessin. Ah, d'acord, perquè no entenia com és que cada vegada que ve caigua em surten xurros pels costats. Jo vaig dir que et va afusellar el règim de Franco, no l'Estat espanyol. No té res a veure. Una cosa és el franquisme i l'altra la democràcia. No té continuïtat. Por alusiones. ¿Cómo que no tiene continuidad? Que yo lo dejé todo atado y bien atado. Ale, ale, mire, però una vegada estic d'acord amb aquest pàjaro. No és veritat, perquè amb la Constitució que ens vam donar entre tots, vam començar de zero, vam fer net. ¡Ja! Y entonces al rey quién lo puso, ¿eh? ¿Salió de debajo de la tapa de un yogur? Exacte! I si el rei el va posar aquest, i aquest no era l'Estat, aleshores per què coi no heu reprovat el rei al Parlament, eh? Perquè aquestes coses no preocupen a la Catalunya real. Ah, i vols que parlem de les coses que preocupen a la Catalunya real? Com, per exemple, la gent que se salta els controls de seguretat als aeroports? Bum! Ahí le ha dado. Com serien les grans escenes de la història del cinema si s'haguessin rodat a Catalunya? Braveheart. Soc William Wallace. I estic veient els meus paisans aquí, reunits contra la tirania. Heu vingut a lluitar com a homes lliures. I homes lliures sou. Què faríeu sense llibertat? Lluitareu? No. Fugirem.
Fugiu, si voleu. Però si ho feu, d'aquí molts anys, no estareu disposats a canviar tots els dies perduts per una oportunitat? Una sola oportunitat de tornar aquí i vèncer els nostres enemics? Potser ens trauran la vida, però mai ens trauran la llibertat! Molt bé, doncs ara tots cap a casa. Com? Però no hauríem de defensar el nostre Parlament i les institucions? No, home, no. Ara hem d'esperar una mediació europea i buscar un referèndum pactat. No tenim prou suports. Ei, però farem una marxa lenta cap al llac Ness per demanar l'alliberament dels companys presos. Una jugada mestra. I ara crearem la Casa de la República Escocesa i farem un consell d'assessors per fer un debat constituent de sobre com hauria de ser una eventual independència. Ei, home, però què feu? Però on aneu? Home, no, una mica d'unitat, no? Va! Descreguts! És que així és impossible fer la república! Què tal? Què tal? Esteu? Bé, miri, que ens ho hem estat pensant i finalment hem decidit signar la hipoteca. Ara? Segur? Sí, precisament ara està tornant a créixer la bombolla. Al contrari, ara és una bona oportunitat, que almenys no hem de pagar els impostos de la hipoteca. Que paguen vostès? Va, signem, eh? Sí, deixi-m'ho consultar un moment, eh? Aquesta és una feina per Superman. Ordre a la sala. Què passa aquí? Ajuda'm, Superman. Aquests malfactors volen que el banc pagui els impostos de la seva hipoteca. Protesta acceptada. Utilitzaré els meus superpoders per congelar aquesta decisió. La justícia sempre guanya. Escolti, fa una setmana deia que eren ells qui havien de pagar. Vostè no hauria d'ajudar els dèbils? No es queixin o els imputo per sedició. És que no hi ha cap altre superheroi que ens pugui ajudar? Si es refereix a la versió europea de Superman, ja podran esperant. Acostuma arribar amb 6 anys de retard. La borsa torna a pujar. Gràcies, Superman. De res. Un gran poder econòmic comporta una gran responsabilitat jurídica. Així que tu ets aquell, l'Stan Lee. Yeah. El que pintava senyors grans amb malles, oi? Tu, el Molí, no hauries guanyat la primera pela. No s'ofengui, però jo no pinto, eh? Jo he creat històries de ficció que han influenciat generacions senceres. Goita, com els comunistes! Bueno, és igual. Escolta, tinc una idea boníssima per un TVO dels teus. Va d'un grup de gent que s'uneix per fer un front comú, però que entre ells es porten a matar. Els penjadors? No! L'independentisme català! Miri, tenim en Carles Riera, que cada 2x3 s'està enfilant per les parets. En Quim Torra, que tothom el fot verd. I el govern, que cada cop que es parla de desobediència, es tornen invisibles. Em dirà que no té un bon material. Què feu tan seriosos? Hòstia, què fots, Lluís? Sóc aquell de les seues historietes. L'home murciélago. Tu el que ets és un pàjaro. El Batman no el va crear ell. Merda. M'hauria hagut de vestir de Mortadelo. Perdona, eh? És que vam haver de governar en uns temps convulsos i tot això ens ha deixat una mica tocats. Bé, un gran poder comporta una gran responsabilitat. Responsabilitat no ho sé, però a mi em va comportar l'exili i amb ell... Amb ell li van deixar el cos amb més forats que el tiet d'en Peter Parker. Oh! Yes. Bon dia. Portem els recursos als presos. Bueno... Día... Li porto els recursos dels... Què? Els recursos dels presos polítics. Queria... El
que vull és que els desencallin. Vostè... Vinga, va, que és per avui! Tranquilícese. Deixa'm fer, Elsa, que són molts anys aquí i ja m'ho conec. Gràcies, Pedro. Miri, aquí té els recursos que volem que considerin. No, no cal que em respongui, eh? Només necessito que ens segelli una còpia per tenir constància que els hem presentat a tràmit. Aquí. Aquest pas arribarem abans a la independència que els recursos! Democràtic, ara haver condemnat el franquisme des de totes les posicions polítiques, no? Democràtico, dice. Adolfo, estás que te sales, eh? Hola. Duc tot el dia lligat a aquesta cadira pollosa. Si és una tradició típica belga, em sembla una merda. M'han dit que no veus clar això de la crida? No t'ho prenguis malament, eh? Però des de que estàs a Bèlgica et noto una mica alterat. Alterat? Jo. Ai, alterat, tio. La crida és l'única solució, Artur. Et recomano que no ofereixis resistència. I fall off.
La crida. Almenys m'hauries pogut deixar en l'aire el meu gravó. Covesa, concessionari oficial Ford, us ofereix aquest espai. Willkommen, bienvenue, welcome. Prensa a Twitter y griso. Empieza el sarao de todo el proceso. Hombre Ana Rosa, entra y quédate. Willkommen, bienvenue, pasa. In tribunal, o tribunal, al tribunal. Meine Damen und Herren, Mesdames, Messieurs, Ladies and Gentlemen. Bueno, no sé por qué lo hago en distintos idiomas, porque total, no va a venir nadie del extranjero. En fin. Damas y caballeros, aquí dentro la justicia es divina. A pesar de que nos vimos obligados a quitar el crucifijo de la pared. Pero dejad vuestros prejuicios afuera, que ya los tenemos todos adentro. Pero sonreíd, chicos. Madre mía, qué aburridos. Pues si esto no os ha hecho gracia, mejor no hablamos de la sentencia. Potsens dui cotxe ràdio, Mossos. Potsens dui cotxe ràdio, Mossos. Som a la trena, perquè en Llarena ens va acusar de rebel·lió. I si poguessin, ens culparien de forada la capa d'Osó. Potsens dui cotxe ràdio, Mossos. Potsens dui cotxe ràdio, Mossos. Soc a la presó perquè el dia 27 d'octubre vaig permetre una votació sobre la independència al Parlament. És la votació que més ha indignat els espanyols. I estem parlant d'una gent que va votar Xiquili 4 per anar a Eurovisió. Som a la trena i ara en Marchena ens fa servir de cas de tu. I serem presos uns 800 mesos fins que reaccionin des d'Estrasburg. Som a la presó perquè el 20 de setembre en Jordi Sánchez i jo vam enfilar-nos sobre un cotxe de la Guàrdia Civil per dissoldre una manifestació pacíficament. Si abunyegar un cotxe és delicte, a Carlos Sainz l'haurien de condemnar a cadena perpètua. La dreta Espanya, en precampanya, gaudeix venent-nos per humor. Si diuen pestes, pugen enquestes, mentre l'esquerra tan sal i en fot. Jo sóc a la presó per una malversació i una rebel·lió que ni els jutges alemanys ni els belgues han vist, només els espanyols. Si això fos un acudit, diríem... Va un jutge alemany, un de belga i un d'espanyol... i l'Indepe acaba a la presó. La gente paga per ridere vore. Oh!
Amb això destruiré Gotham City. Sóc Batman. I tu, Pingüí, no aniràs gaire lluny. El ratpenat! Quina por! I qui m'aturarà? Tu i qui més, eh? Què passa? Que en aquesta ciutat no hi ha superherois de debò! Entrega't si no vols que et faci servir per fer croquetes! No! La tieta del procés! Tu no tens lloc en aquesta ciutat! Per què? Els carrers seran sempre nostres! Fugim! Fugim! Els carrers seran sempre nostres! Aquesta merda! Has caigut a la trampa del Fairy! I ara prepareu-vos per la mirada d'odi! No! No, la mirada d'odi no! La mirada d'odi no! Sisplau! La mirada d'odi no! La lleu és boníssima! Pots saber què és aquesta merda? El superheroi sóc jo. Porto dècades salvant el món. Accepta-ho, estàs acabat. Ella us supera a tots. Un respecte, que tinc un Batmòbil i he salvat de la delinqüència a Gotham. I ella pot destrossar cotxes blindats llançant-los clavells. Bam! Tot va començar quan vaig marxar a Waterloo. Volia algú que fes veure que governés, però la gent necessitava alguna cosa que semblés real. Si vols que creguin que hi ha president, no posis algú que fa veure que governa. Posa algú que creu que governa. Per sort vam trobar la persona ideal. Bon dia, president. Bonica corbata. Gràcies, bon dia, i per si no ens veiem després, bon dia, bona tarda i bona república! Bon dia, president. On anem? A governar! Aquest és el meu president. Bon dia, desperta a Catalunya. Són les 8. El paquet ja va cap a la Generalitat. Arribarà en pocs minuts. Recordeu que no prengui decisions. Això sí, s'ha de pensar que és ell qui mana. I si té dubtes, doneu-li un fràfor. Què ha estat això? És que Madrid ens roba! Fins i tot les freqüències! Ah, quines bèsties! He pensat que... Bravo, president! Brillant! Clar que sí! Però si encara no us he dit què és el que he pensat... No, no, però no cal, perquè venint de tu segur que és una idea meravellosa. Bé, el cas és que el sindicat de mestres es queixa de... Vols un Frankfurt? En Quim és la meva gran obra, el president que no governa. I perquè la gent hi segueixi creient, el més important és que ell segueixi creient. ¿Va tot bé, Pedro? Sí, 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 claro, Miquel. Estamos aprobando leyes sociales como churros. Ah, ¿moltes? No, quiero decir que son un churro de leyes. Pero da igual, ya has visto las encuestas. Estic segur que arrasarás a las elecciones. Eso parece, Miquel. A no ser que pase una desgracia, ¿no? Algo como que alguien diga
que los catalanes tienen derecho a un referéndum. Ya sabes. Pedro, yo puc explicar-ho. Pensaba que me querías, Miquel. Que éramos familia. Família socialista, claro. Pedro, per davant de tot, jo sóc demòcrata i si la majoria dels catalans volen la independència, doncs hem d'escoltar-los, no? És una qüestió de justícia. Claro que sí, Miquel. Estate tranquilo. Hay que darle respuesta al independentismo. ¿Pensabas que te iba a pegar? Ah, bueno, es que te vi así tan... Tranquilo. Voy al baño. ¿Me disculpas? Collons, quin susto. Miquel? Sí, jo mateix. Toma, referèndum. Haces esto y asunto resuelto. Ser presidente es lo mejor. Tienes a mano un gran poder. Son las cloacas de interior. Nadie las puede detener. Hay que joder a los indepes y a coletas anular. Pon una ristra de sandeces, la prensa fin lo va a afinar. ¿Quién va a hacer algo así? Indecir, indecir, rajad, mentir, soltad mierda sin fin. Rajad, rajad, que algo va a quedar. Decid qué más tiene en Andorra, cuentas que quiere ocultar. Que lo publique Pedro J, a 7 días de votar. Para poder manchar a Pablo, a Venezuela viajarás. Tira de fondos reservados y algún ministro encontrarás. Firme aquí, sin sufrir, y a vivir, y a vivir. Fingir, rajar, fingir, manipular. Mentir, rajar, con toda impunidad. ¡Hola! Soy vuestra hada Pedrina. ¿Habéis gozado de nuestra robusta democracia? ¿Vens a fer el truc màgic que ens deixarà lliures? ¡No, por Dios! El truco ya lo he hecho antes, dejándoos entrar. Durante unas horas y de forma mágica, España ha sido una democracia plena. ¡Oh, qué pena! ¿Oís eso? Es la hora de deshacer el hechizo. Yo soy muy progre, pero entendedlo, me incomodáis un montón. Fuera los iPhones, esposas aquí, bididibadididi. Tenéis la foto, ya estáis contentos, por mí ya os podéis pillar. No quieren trajes ahí en el penal, id a Soto del Real. Nuestros derechos, sí, me la sudan a mí. Y si os suspenden, mejor me va a ir, bididibadididi. ¿A qué se nota este gran cambio más dialogante y veraz? Os vais al trullo, eso sigue igual, pero yo lo hago más, pero yo lo hago más, pero yo lo hago más guay. Vale, ya podéis volver a comer rancho. Gracias por su visita al Congreso. A la salida podéis comprar souvenirs y llaveros de los padres de la Constitución. Venga, vale, acompañarlos, venga. Quin lío, les eleccions. He guanyat i no n'hi ha prou. Ja n'estic fins als collons, tot això em costarà un ou. Però un moment, quina pensada. I si em lligo a la pubilla? No serà pitjor anar amb l'Ada que el tripartit d'en Montilla. Oh, Ernest, el meu amor, et donaré l'alcaldia i t'estimaré sense por si em dones 3 regidories. Fes-me alcalde, Ada meva, i governem-la plegats. Acabem aquesta guerra i vés els meus morros arrugats. Oh, un moment, no t'emocionis. Què diran al PSC? No puc pas trair el Collboni i de pas al món obrer. Tens raó. Quina merda. Junts per Cat em mataria. El nostre pacte s'esquerda. Només ens queda una via. Ben pensat, septuagenari. Matem-nos. Hem de fer-ho.
Que fes un glob a Sant Hilari mentrestant jo m'espero. Jo rebutjo tant honor. No vull que em vegis morir. Deixa'm fer-te un favor i pren primera el verí. No, no pateixis, estimat. No és gens greu veure't morir. Ben pensat, tens una edat. Va sent hora de partir. Estimada, veu primer. No, veu primer tu, carcamal. Insisteixo, pel teu bé. No, no voldria fer-te mal. Per favor, veu primer. Prou. Quins pebrots. Tanta conya era per matar-me, no? I tu què? Vas de progre, però prefereixes els exconvergents. Au, va, ja t'ho faràs. Espera, que no veig res ara. Ai. L'illa, al centre de Polònia. Ràpido! Buenos días. Buenos días. ¿No le tengo visto por el barrio? No, no. Estaba paseando con una caja de madera enorme. Soy el agente Povedilla, un placer. ¿Tiene usted la mano helada, señor? ¡Ah, culpa de los socialistas! Sus políticas han helado la sangre de todos los españoles de bien. Ni que lo diga. ¿Ha leído que quieren sacar a Franco del Valle? Sí, algo me suena. Sí. Y lo raro es que teniendo justo al lado a don Antonio no quieran sacarlo a él también. En fin, que pase usted un buen día, caballero. ¡Buenos días! ¡Y viva la Guardia Civil! ¡Viva! Vamos. ¿Qué sucede? ¿Y si nos hemos confundido con la tumba de José Antonio? Estaba todo muy oscuro. Posible. En el mapa está clarísimo. Pues tendrás que comprobarlo. ¡Oh! ¡Es una momia! No hay forma de saber quién es. Bueno, en realidad sí que hay una forma. Franco solo tenía un... No. Pienso tocarle los huevos al caudillo. Javier, si España te pide tocar unos testículos, tú los tocas. Y no me voy a volver un trilirí. ¿Tocando los huevos a Franco? ¡Al contrario! Serás más hombre que nadie. Por España. ¿Y bien? ¿Hay dos? No sé si son dos o uno muy grande. Busca la separación, hay separación. Ya sé cómo son unos testículos, ¿vale? ¡Ya está! Solo hay uno. ¡Bien! Pues, ¿eh? Esto es lo que yo llamo el corte del director. Finito, finito. Madre mía, es que esta vez cine, nunca mejor dicho, ¿eh? ¡Coño! ¿Quién? ¡Me acabo de comer el final de la película! Pero vamos, pero vaya, bueno, vamos. Venga, os tengo que dejar porque tengo que componer la canción, la banda sonora de la película. Y esto, si no, a ver si me sale esto. Hay un jamón en mí. Hay un jamón en mí. Y si no hay vino pa' tomar, si sigo así se me va a atragantar. Lo que te digo debes recordar, porque hay un jamón en mí. Porque hay un jamón en mí. ¡Ea! Porque hay un jamón.